baix nombre de visitants obliga PortAventura a tancar un hotel més. Segons ha pogut confirmar TAC12, a partir de l'1 d'agost ja no obrirà Hotel PortAventura i només n'hi haurà 3 d'oberts. A més, el parc temàtic també redueix l'horari d'obertura i retalla 2 hores i mitja del seu servei. Així, PortAventura només mantindrà oberts la meitat dels seus hotels. És una de les conseqüències de la baixa afluència de visitants, perquè, de fet, les previsions del complex turístic empitjoren amb les noves restriccions i recomanacions imposades en el mercat internacional, que fan perdre un gruix important de visitants al parc. La pèrdua de visitants també es nota als espais patrimonials de la ciutat de Tarragona, que troben a faltar els visitants internacionals. Les previsions no són bones i es calcula que la davallada en la facturació serà de més de la meitat dels ingressos anuals. I tot plegat és palpable en les dades de l'enquesta de població activa d'aquest segon trimestre. Es destrueixen més de 16.000 llocs de treball a la demarcació de Tarragona i la taxa d'atur supera el 15%, sent així el percentatge més negatiu d'entre les demarcacions catalanes. Les administracions continuen mobilitzant recursos econòmics per minimitzar l'impacte d'aquesta crisi. La Diputació de Tarragona destinarà 8 milions d'euros als ajuntaments a través d'un nou pla de xoc, mentre que l'Ajuntament de Valls calcula haver mobilitzat 1,7 milions d'euros durant els darrers mesos. Altafulla també ha aprovat una modificació de crèdit. I Tarragona presenta un mapa inèdit del 1811 durant la Guerra del Francès. S'ha comprat a una llibreria de París i permet conèixer una projecció urbanística diferent de la ciutat de Tarragona. Aquests són els titulars d'aquest dimarts. Benvinguts al Notícies 12. PortAventura no registra el nombre de visitants previstos en aquesta temporada atípica. I segons ha pogut confirmar aquesta casa, això ha portat a la decisió de tancar a partir de l'1 d'agost l'hotel PortAventura, un dels 4 que només estaven oberts. També reduirà en 2 hores i mitja l'horari d'obertura del parc, que durant tot el mes d'agost tancarà portes a les 8 del vespre. Aquest és l'aspecte que presentava l'hotel PortAventura el passat 8 de juliol, dia d'obertura tant del parc com de 4 dels 6 hotels del complex turístic. Segons ha pogut saber TAC12 i han confirmat fonts del parc temàtic, només 3 setmanes després s'ha pres la decisió de tancar aquest establiment hoteler per a concentrar tota l'oferta en els 3 hotels situats a la zona del far oest del parc. Es tracta dels hotels Colorado Creek, la Mansión de Lucy i Gold River. Un tancament hoteler que forma part del paquet de mesures aplicades per la companyia per adaptar la seva oferta a la demanda existent en cada moment arran de les restriccions imposades per la pandèmia i que ja preveien, per exemple, un aforament màxim del 30% de visitants en cada moment a tot el complex. L'altra gran mesura serà la de reduir l'horari d'obertura del parc principal, que obrirà mitja hora més tard al matí, a 11:15, i sobretot tancarà 2 hores abans al vespre, passant de les 10 de la nit a les 8. Per últim, es suprimeix la limitació imposada als posseïdors del passi anual, que només podien accedir 2 dies al mes al parc i amb reserva prèvia. Ara podran fer-ho de manera il·limitada, sempre que l'aforament ho permeti, i sense veure afectada l'extensió de la validesa de l'abonament oferta per PortAventura arran de les conseqüències de la pandèmia. I l'Ajuntament de Tarragona assegura que s'està notant molt la davallada de turistes als espais patrimonials de la ciutat, sobretot dels visitants internacionals. Diuen que les previsions no són bones, tal com s'està produint aquesta situació de la temporada turística actualment. En un any ordinari, el consistori factura 1.200.000 euros en entrades i aquest any calcula que la davallada d'aquests ingressos serà, com a mínim, d'entre un 50 i un 60%. Tot i això, Patrimoni està treballant per reobrir amb les mesures sanitàries els espais que encara no ho han pogut fer. En aquest sentit, el regidor de Patrimoni, Armand Pinedo, ha dit que si la situació no canvia molt i els treballs poden seguir, aquest mateix any es podrà reobrir l'arena de l'amfiteatre. Tarragona también depende mucho del turismo internacional, como sabéis, franceses, ingleses, italianos, y después porque también depende mucho del turismo nacional, pero que a lo mejor viene a Barcelona un día y viene a Tarragona un día, o va a Salou y viene a Tarragona un día. Si la gente no va a Salou, si la gente no va a Barcelona por la situación, al final eso afecta a Tarragona, evidentemente.
Tot plegat és impacte econòmic generat per aquesta crisi sanitària i ara tenim una nova xifra. Tarragona és la demarcació de Catalunya amb la taxa d'atur més alta. Aquest segon trimestre del 2020 puja 2,5 punts. I és que l'impacte de la Covid-19 és palpable en aquests darrers 3 mesos en què la demarcació perd més de 16.000 ocupats i això sense tenir en compte els ERTO. Són dades de l'enquesta de població activa que s'han publicat avui. La destrucció de llocs de treball a causa de la Covid-19 ja s'intuïa el primer trimestre i ara es confirma amb xifres. El nombre d'ocupats a la demarcació de Tarragona es redueix aquests darrers 3 mesos amb 16.000 persones menys respecte a l'inici del 2020, segons l'enquesta de població activa. I això de retruc també suposa un augment de la taxa d'atur que supera el 15% i puja 2,5 punts més si ho comparem amb el primer trimestre. I aquest percentatge és pitjor que la resta de demarcacions, ja que la mitjana catalana se situa al 12,7%. A tot el país, Catalunya perd més de 220.000 llocs de treball, això sense tenir en compte els ERTO. Si ampliem la mirada a les comarques tarragonines, per sectors veurem que el 72% dels ocupats continuen pertanyent al sector serveis, però aquesta activitat ha perdut 10.000 treballadors respecte al primer trimestre. La variació anual és més important en el cas del sector industrial, que perd 6.700 treballadors. En termes globals, les dades de l'enquesta a tot l'Estat també reflecteixen que el pitjor cop d'aquesta crisi se l'han portat al sector serveis i la majoria dels llocs de treball perduts són de l'àmbit privat. Una dada més, el 16% dels treballadors han fet feina des de casa més de la meitat dels dies. I la situació econòmica que empitjorarà si els rebrots van a més. Per frenar-los, avui Salut ha presentat el pla de control de la Covid-19 amb el principal objectiu de frenar aquesta propagació. En aquest sentit, el gerent de la regió sanitària del Camp de Tarragona, Ramon Descarrega, en una entrevista de TAC12, ha explicat que l'afectació al nostre territori és millor que altres zones del país, tot i que hi ha 23 brots actius. Per aquest motiu, demana que la gent estrenyi els seus cercles de relació. L'entrevista la podran seguir després d'aquest informatiu. Actualment, al Camp de Tarragona hi ha 23 brots actius de coronavirus. Els que més preocupen es troben a Constantí, Reus i el Morell. Així ho ha assegurat en una entrevista a TAC12 el gerent de la regió sanitària del Camp de Tarragona, el doctor Ramon Descarrega, que també ha assegurat que el territori es troba en una situació millor comparada amb altres indrets de Tarragona, tal com va passar durant les setmanes pitjors de la pandèmia. Per controlar el virus, al Camp de Tarragona es fan diàriament 500 proves PCR, de les quals un 5% donen positiu. També s'han contractat 6 rastrejadors més per contenir els brots. Tot i això, des de Salut es demana màxima precaució perquè la mitjana d'edat dels pacients que donen positius comença a augmentar. També demanen que es disminueixin els cercles de contacte per facilitar les coses. Ens trobem amb brots en els quals hi ha una variabilitat important de persones, perquè és persones que estan de vacances o que han fet un sopar amb uns amics que un és d'un lloc, l'altre és d'un altre. És a dir, això no fa fàcil el seguiment d'aquests contactes precisament per aquesta variabilitat. No? I d'aquí és on ve, no?, una mica aquest missatge que des de fa temps estem intentant donar, de dir, home, no ens aïllem i no ens quedem a casa, però sí intentar fer aquest entorn social una mica una bombolla. La Generalitat també ha presentat el pla de control de la Covid-19. Tindrà una durada de 2 anys i preveu 5 nivells de control epidemiològic. Segons l'Estat, es prendran diverses mesures amb l'objectiu de frenar la propagació del virus sense aturar la vida quotidiana, tal com està passant ara amb aquesta segona onada. Quan explicàvem que entràvem a una nova etapa de represa, on havíem de recuperar aquesta activitat social, comunitària, econòmica de la nostra vida diària, que havíem d'aprendre a conviure amb seguretat amb aquest virus. Aquest és el nostre principal repte. Els pitjors escenaris que preveu el pla són el 4 i el 5, on es començaria a reduir la mobilitat o fer confinaments domiciliaris i perimetrals. Des de Salut demanen responsabilitat a tothom, tot i això asseguren que ara s'està molt més preparat en tots els àmbits per fer front al virus. La Diputació de Tarragona destinarà 8 milions d'euros als ajuntaments per la reactivació econòmica i ocupacional, també cultural, esportiva i educativa per la protecció a la salut pública. Aquests ajuts excepcionals s'emmarquen dins del pla de xoc Covid-19 i s'aprovarà avui mateix.
La Diputació de Tarragona destinarà un total de 8 milions d'euros al món local per tal de minimitzar els efectes negatius de la Covid-19. En concret, 3 milions d'euros serviran per donar cobertura a les despeses de protecció de salut pública, com la neteja i desinfecció d'espais, instal·lacions municipals o l'adquisició d'equips de protecció individual. També es destinarà una partida de 3 milions d'euros per la reactivació ocupacional i econòmica per a l'impuls de plans d'ocupació i per fomentar el comerç de proximitat. L'última línia d'activitats culturals, esportives i educatives impulsades pels ajuntaments s'hi destinaran 2 milions d'euros. D'aquests, 1 milió corresponen a l'àmbit de cultura i 500.000 tant en l'àmbit esportiu com educatiu. Des de la Diputació esperen que aquest pla de xoc sigui una eina útil i àgil. Volem una injecció de liquiditat que ha de permetre, d'una banda, contribuir a sufragar les despeses extraordinàries que els ha comportat als ajuntaments la gestió de l'emergència i, de l'altra, que puguin adoptar mesures per tal de reactivar la seva vida econòmica i social en els seus municipis. Els representants dels grups municipals celebren aquests ajuts econòmics que els consistoris podran demanar a partir de la setmana que ve. I el ple del mes de juliol de l'Ajuntament de Valls, encara telemàtic, ha servit per redefinir partides del pressupost per donar també resposta a les necessitats sorgides arran de la crisi sanitària i econòmica de la Covid-19. El plenari, a més, també va aprovar una nova ordenança que persegueix la pràctica del botellón. L'Ajuntament de Valls revisa i modifica la destinació de diferents partides al pressupost aprovat per enguany per adaptar-lo a les noves necessitats sorgides de la crisi de la Covid-19. En total, el govern modifica el destí de 350.000 euros per reforçar i dotar, entre altres, ajuts i habitatge social o el servei de teleassistència, però també per garantir el bon funcionament d'altres serveis propis i organismes autònoms afectats directament per l'impacte de les restriccions motivades per la pandèmia. Un esforç possible gràcies a partides no esgotades d'obres ja finalitzades o activitats no realitzades per culpa del confinament, com també de la gestió del Museu Casteller, que ara el govern ja admet que no es podrà atorgar abans que acabi l'any. La proposta del govern, que assegura haver reubicat 1,7 milions d'euros en 6 mesos per donar resposta a les necessitats sorgides de la crisi sanitària, no ha aconseguit convèncer l'oposició, que hi ha votat en contra, en bloc. A banda de demanar una reunió del Consell Econòmic i Social per debatre les mesures des del PSC, es reclama una planificació global. Cuando el equipo de gobierno presente modificaciones de crédito en la que se reflejen las partidas necesarias para poder paliar los efectos que ha causado el COVID-19 en nuestra ciudad, nos encontrarán y tendrán nuestro apoyo. Mientras tanto, solo recibirán nuestra reprobación por su falta de sensibilidad e inoperancia en cómo afronta lo que está sucediendo en nuestra ciudad. Des del govern s'argumenta que es doten les partides a mesura que hi ha necessitat i que fins al moment s'han cobert totes aquestes necessitats. També assegura que hi hauran més modificacions en resposta també a les crítiques de la CUP, que xifren només 26.000 euros als destinats ajuts directes en aquesta última modificació. Pues miri, hi ha els diners que ens demanen des de les àrees corresponents els tècnics que estan a peu de carrer treballant i que informen de que hi ha més famílies i que hi ha més problemàtica i que nosaltres hi anem posant més diners per donar resposta a el que ens surt i a el que ens demanen. I, per tant, en aquests moments estem en aquesta disposició, segurament, com hem dit, farem més modificats. D'altra banda, aprofitant les modificacions de pressupost, el govern també ha desviat 104.000 euros provenents essencialment d'excedents de partides de construcció del Museu Casteller a cobrir la desviació del cost de les obres del Passeig dels Caputxins. Modificacions a banda, el plenari del mes de juliol, encara telemàtic, també ha aprovat en aquest cas per unanimitat una nova ordenança que neix amb la voluntat d'erradicar la pràctica del botellón i prohibeix la venda i el consum de begudes alcohòliques a la via pública. També en prohibeix la venda a establiments comercials, exceptuant bars i restaurants, a partir de les 11 de la nit i fins a les 8 del matí. Una comunitat de veïns d'Altafulla denuncia l'ocupació il·legal d'un habitatge des de fa 2 setmanes al carrer Vinyet. En el ple de l'Ajuntament d'aquest dilluns es va aprovar una moció on s'insta la Generalitat a desocupar i crear més habitatges socials. Els veïns del carrer Vinyet d'Altafulla es van concentrar ahir davant l'Ajuntament per mostrar el seu malestar i denunciar la situació que viuen des del passat 10 de juliol, on es va produir l'ocupació il·legal d'un habitatge. Els residents del complex se senten pressionats i amenaçats perquè els ocupers els demanen 5.000 euros per abandonar la casa. A més, es queixen també perquè han ocupat places de pàrquing i utilitzen la piscina comunitària. Cada vegada la situació i la convivència a la zona comunitària ha sigut més complicada, han començat a amenaces a la piscina, destrosses a tota la zona comunitària i a les portes d'accés als pàrquings. Han començat el tema d'extorsions i demanar diners per marxar.
inclús les amenaces dient que si no marxen ells, és a dir, que si no els paguem, pues, que és possible que portaran altres famílies. Aquest no és un fet aïllat perquè el municipi fa temps que pateix situacions similars. En aquesta línia, Alternativa Altafulla va presentar una moció al ple per denunciar la manca de resposta jurídica sobre l'ocupació il·legal d'habitatges. També demanen instar la Generalitat per desocupar i crear més habitatges socials. En aquest sentit, Molinera diu que en una setmana ja han posat 4 sancions als ocupes i s'han reunit amb la comunitat de veïns. Ho estem fent, és a dir, presència policial. Només aquesta setmana crec que hem firmat, no sé si són 4 o 5 sancions per valor de 2.000 euros a un dels ocupes, només en una setmana. Hi ha una diferència entre l'espai públic i el privat. El privat ha de ser, i ho hem comentat ara els veïns aquí fora, ha de ser la pròpia comunitat de veïns qui, amb el seu advocat, que el tenen, i ens consta que ho estan fent, doncs denunciïn. Tot el consistori va votar a favor de la moció, però la potestat de denunciar la té el propietari. I en el ple d'Altafulla d'ahir també es va aprovar una modificació de crèdit pels canvis d'agenda a causa de la Covid-19. Es tracta de 37.500 euros. D'aquesta manera es donen de baixa serveis com concerts, subvencions i seguretat castellera, la festa de Sant Joan i els rentapeus de la platja, entre d'altres. Aquests diners s'han destinat al manteniment de la via pública, la reposició de la platja a causa del temporal Glòria, a la brigada o a serveis de neteja. Un dels temes de més debat va ser l'eliminació de la partida dels rentapeus de la platja, on Junts i Alternativa van criticar la decisió de l'equip de govern. Finalment, la modificació de crèdit va quedar aprovada amb l'abstenció de Junts per Altafulla. Algunes resultes de les comptes de material per la Covid, material de neteja, material de protecció, equips de protecció, s'estaven quedant sense import i per això les hem incrementat. Diguéssim que els reubiquem en altres partides. S'hagi reconegut el que vam plantejar en el seu dia, que s'havien de redefinir partides, que s'havien de redefinir el pressupost, però que venien partides, i lògic que, per tant, es destinés aquestes partides amb altres necessitats, com va parar en aquest punt. Coincideixo amb l'Héctor amb el tema dels rentapeus. Aquí s'ha castigat els usuaris de la platja sense dutxes i sense rentapeus. Encara en política municipal, el PSC a Tarragona qualifica d'espectacle la convocatòria d'un ple monogràfic sobre el POUM de la ciutat. Creuen que aquest no pot ser modificat ni a curt ni a mig termini i aposten per la convocatòria del Consell Municipal d'Urbanisme. A peu de les obres d'urbanització dels terrenys del Pla Parcial 10, on s'ha d'ubicar el futur centre comercial de l'empresa Tembrinque, els socialistes tarragonins han lamentat que la convocatòria d'un ple monogràfic al voltant del POUM de la ciutat no servirà per establir objectius concrets. Diuen que la proposta, presentada per la CUP i aprovada en el darrer plenari, només servirà per dur a terme un debat buit de contingut, ja que creuen que en aquests moments és impossible modificar un text que en el seu moment va costar 15 anys tirar endavant. És per això que reclamen que es convoqui el Consell Municipal d'Urbanisme per parlar de manera específica de projectes concrets. Serà més un espectacle que un plenari on es decidiran coses realment. El que s'ha de fer és convocar d'una punyetera vegada, per part d'aquest govern que diu que tant fomenta la participació, el Consell d'Urbanisme, que es va crear per aprovar el POUM, que aquí sí que hi ha tota la societat representada, partits polítics, entitats, col·lectius, gent professionals, col·legis professionals, i decidir quin urbanisme volem. Els socialistes han posat com a exemple de projecte urbanístic consolidat i amb una mirada de futur les obres del Pla Parcial 10, que preveuen, entre d'altres actuacions, la construcció de 400 habitatges socials i la reordenació de la zona compresa entre els barris de Can Clar i Bonavista. El Port de Tarragona ha produït el primer caixó del futur moll de Balears, que acollirà un gran nombre de creuers i també de grans dimensions. La construcció, que s'ha realitzat en el dic flotant Mar de l'Aneto, s'instal·larà en el primer tram del dic nord i es col·locarà en mitjans marítims i terrestres. En total es volen fabricar 11 caixons de formigó que es col·locaran sobre del material de l'escullera de la base. Aquest tipus de plataformes permeten així reduir l'impacte mediambiental i també retallar els temps d'execució.
i el cementiri històric de Tarragona, propietat de la Fundació Hospital de Santa Tecla, ha renovat el reglament que no s'havia modificat des del 1993. Les novetats més destacades que incorpora aquest document són l'actualització dels principis generals com la llibertat religiosa, la universalitat o la seguretat jurídica i l'eliminació de la figura de l'encarregat general amb residència fixa dins del propi cementiri. També s'ha inclòs un article específic sobre la preservació i difusió del patrimoni històric, un altre sobre la protecció de dades i els drets d'imatge, entre d'altres. Una necessitat que expliquen per adaptar-se als nous temps i preservar el patrimoni d'aquest equipament. El document estarà publicat pròximament al web del cementiri. Ens posem al dia, exposem a la ciutadania quins és els principis de funcionament del cementiri, que són els habituals de la societat catalana i tarragonina del segle XXI. Donem valor al cementiri en quant a la seva singularitat arquitectònica i artística i intentem obrir-la encara més a la ciutadania. Moment per fer una pausa a les notícies 12. De seguida tornem amb més actualitat d'aquest dimarts, per exemple amb l'esportiva, perquè en tornar coneixerem les dates i els primers rivals del CBT a la primera competició oficial de la pròxima temporada, la Lliga Catalana Lep Plata. I després de la pausa també els explicarem com hauria estat Tarragona si els francesos l'haguessin ocupat més temps. A més, aquesta és la teoria que es té després de l'adquisició per part de l'Ajuntament d'un mapa original que van dissenyar enginyers de les tropes de Napoleó. De seguida ho descobrim tot plegat. Després d'aquesta pausa, fins ara. El CBT ja coneix quines seran les dates i els seus primers rivals a la primera competició oficial de la pròxima temporada, la Lliga Catalana Lep Plata. D'aquesta manera, els blaus han quedat enquadrats en el grup A d'aquesta competició que disputen els 6 equips catalans de la categoria. Els primers rivals dels tarragonins seran l'Hospitalet i el Prat, filial del Joventut de Badalona. Els 3 partits de la fase prèvia jugaran el 6, el 13 i el 20 de setembre, mentre que les semifinals i la final es disputaran el 26 i el 27 del mateix mes, respectivament. Si el 1811, durant la Guerra del Francès, no s'hagués expulsat de la ciutat als francesos durant el temps que es va fer, ara coneixeríem una ciutat de Tarragona diferent urbanísticament parlant. Aquesta és la principal conclusió que es treu d'un mapa inèdit que l'Ajuntament va comprar en una llibreria de París on enginyers militars francesos van projectar els seus plans. S'imaginen una Tarragona sense part de la plaça de la Font, sense Rambla Vella o sense la Rambla Nova? Aquesta possibilitat va ser tangible durant els anys després del setge de Tarragona durant la Guerra del Francès, el 1811. Aquesta idea s'ha pogut saber gràcies a un mapa inèdit i original que l'Ajuntament de Tarragona va comprar el passat novembre en una llibreria de París i que projectava els plans de futur urbanístics de la ciutat que tenien els francesos. Per estratègia militar, les tropes napoleòniques volien enderrocar aquesta part de la ciutat i fortificar noves zones. Aquesta és una troballa important, ja que la ciutat disposa de poca informació sobre aquesta època. És un plànol d'una Tarragona que no va existir mai. És a dir, si aquest urbanisme, aquest projecte que ara explicarem, s'hagués dut a terme, la història de Tarragona hauria estat molt diferent de la que és ara i fins i tot l'urbanisme segurament no hauria estat com el podem veure ara, en els mateixos carrers, els mateixos edificis, les mateixes fortificacions. Des del consistori es mostren satisfets per aquesta adquisició, assegurant que cal potenciar estudis com aquests i seguim la compra de patrimoni d'aquest tipus. La intenció del nou equip de govern és fer un museu d'història de la ciutat de Tarragona amb un edifici propi per exposar aquests
i d'altres elements que ara es troben emmagatzemats. Actualment aquest projecte està en fase d'estudi. La idea seria ubicar-lo a la Tabacalera. El objetivo a medio largo plazo de Tarragona tiene que ser tener una sede de un Museo de Historia de Tarragona en condiciones. Ahora mismo, como sabéis, la sede del Museo de Historia de Tarragona es la Casa Castelarnau, pero creemos que se puede avanzar mucho y mejorar mucho en ese sentido. Mentre no arriba aquest nou equipament, els serveis tècnics estan buscant una ubicació òptima per exposar al públic aquest mapa, una troballa que hagués pogut marcar un punt i a part a la història de la ciutat. I una altra incorporació, en aquest cas, per part del Museu Bíblic Tarraconense, que afegeix a la seva col·lecció la reproducció d'una pileta hebrea trobada a Tarragona i conservada al Museu Sefardí de Toledo. La peça s'exposarà dins un nou espai del museu que interpretarà l'evolució urbanística de la part alta de Tarragona. El Museu Bíblic Tarraconense preveu ampliar el seu espai expositiu i utilitzar el soterrani de l'equipament per ubicar-hi noves peces dins un projecte que anomena Tarracoròpolis i que vol interpretar l'evolució urbanística i social de la part alta de Tarragona. Amb la voluntat d'explicar tota la recerca que estem fent els darrers 15-20 anys a l'entorn de la Catedral de Tarragona. Durant tot aquest període, bàsicament al voltant de la problemàtica històrica del Temple d'August, hi ha hagut un equip de recerca arqueològica que ha fet llibres, congressos, però que no havia fet encara o proposat una instal·lació permanent on explicar a la ciutadania l'evolució urbanística i també espiritual de la part alta de la ciutat. El nou espai expositiu s'obrirà a finals d'octubre, però els impulsors de la iniciativa asseguren que el mes de setembre ja es podrà visitar virtualment l'exposició. Una de les peces que els visitants hi trobaran és la reproducció d'una pileta utilitzada a les sinagogues per fer-hi les ablucions rituals. El nou element incorporat a la col·lecció del Museu Bíblic és una rèplica d'un original que es conserva actualment al Museu Sefardí de Toledo, però que va ser trobat a Tarragona. La peça original data de l'època visigòtica, entre els segles V i VII, i és excepcional perquè conté inscripcions en hebreu, llatí i grec. De fet, es considera una de les peces importants del patrimoni jueu a la península. Nosaltres hem considerat que era una peça que difícilment, no, és pràcticament impossible que torni a Tarragona, la ciutat pogués tenir una rèplica el més exacta possible. En aquest sentit, es va demanar permís al Museu Sefardí, es va demanar permís al Ministeri de Cultura, van autoritzar, i gràcies doncs, a les artesanes mans d'un gran escultor de Tarragona, que és Bruno Gallar, i un col·laborador nostre del Museu Bíblic, Josep Maria Brull, doncs aquesta rèplica ha estat feta a mà, amb un resultat realment molt interessant. Realitzada a mà per artistes tarragonins, la reproducció de la pileta s'exposarà fins al mes d'octubre a l'aparador del Museu Bíblic que dona al carrer de les Coques. I en aquesta actualitat cultural també una nota musical per explicar-los que l'Associació de Músics de Tarragona, per encàrrec de l'Àrea de Cultura de l'Ajuntament, ha engegat un cicle de 5 concerts sota el títol Música al carrer. Una proposta estrenada aquest cap de setmana i en 3 escenaris. Aquesta que veuen és l'actuació de Sara Alija i Juan Antonio Moreno d'aquest dissabte al Parc del Francolí. Però també hi va haver música a Bona Vista i a Sant Pere i Sant Pau. L'Associació de Músics destaca la proposta per reactivar l'activitat cultural i, en concret, la música després del confinament. Es tracta d'una programació que aposta per alguns dels creadors musicals de Tarragona i que té la intenció de mostrar música variada, tot incentivant la nova creació. I atenció, perquè l'Ajuntament del Morell ha decidit ajornar la segona setmana de la Festa Major d'estiu de Sant Abdó i Sant Senent. El consistori en el ple ha pres aquesta decisió d'urgència per precaució davant la situació que s'està vivint i per l'avís del president de la Generalitat que apel·le a la responsabilitat. D'aquesta manera queden ajornats tots els actes que estaven programats des d'avui i fins al 3 d'agost. La regidoria de Cultura i Festes morellenca ho lamenta, però tot i això es mostra satisfeta del desenvolupament dels primers dies de festes. Amb la cultura, com sempre, arribem al final del Notícies 12. Moment de tancar, acomiadar-nos amb els titulars principals d'aquesta jornada d'avui, que hem començat explicant que PortAventura tancarà un hotel més. Ho ha obligat al baix nombre de visitants. Segons ha pogut avançar TAC12, a partir de l'1 d'agost ja no obrirà l'hotel PortAventura i només n'hi haurà 3 d'actius. A més, el parc temàtic també redueix l'horari d'obertura i retalla 2 hores i mitja del servei. La pèrdua de visitants també es nota als espais patrimonials de la ciutat de Tarragona, que troben sobretot a faltar els visitants internacionals. Les previsions no són bones i es calcula que la davallada en la facturació serà de més de la meitat dels ingressos anuals.
La situació econòmica també es nota en les dades de l'enquesta de la població activa d'aquest segon trimestre. Es destrueixen més de 16.000 llocs de treball a Tarragona i la taxa d'atur supera el 15%, sent el percentatge més negatiu entre les demarcacions catalanes. I per minimitzar l'impacte d'aquesta crisi, les administracions continuen mobilitzant recursos econòmics. Per exemple, la Diputació de Tarragona destinarà 8 milions d'euros als ajuntaments a través d'un nou pla de xoc, mentre que l'Ajuntament de Valls calcula haver mobilitzat 1,7 milions d'euros durant els darrers mesos. Altafulla també ha aprovat una nova modificació de crèdit. Amb això arribem al final de Notícies 12. Una vegada més, gràcies per la seva confiança. La qualitat segueix a TAC12.tv. Ens retrobem demà. Adéu-siau.